el pla de millora dels espais educatius, que inclou la millora de totes les escoletes, de tots els conservatoris i de totes les escoles d'adults de titularitat municipal. El que suposarà que quan acabi el 2019, des del 2010 fins al 2019, la Diputació de València haurà invertit un total de 23 milions d'euros en educació, i amb aquests plans estem arribant a tots els àmbits educatius, no sols a l'educació infantil i primària, en el pla de millora dels espais educatius, sinó també a les escoletes, és l'educació infantil, als conservatoris, l'educació musical i a l'escola d'adults, doncs l'educació de les persones adultes. Molts ajuntaments estem treballant ja per a millorar i dignificar els nostres centres educatius, però evidentment no arribem a tot, aleshores és molt important totes les ajudes que arriben d'altres administracions, com en aquest cas la Diputació o la Conselleria. Tempa i Porta, una de les primeres coses que vàrem fer va ser augmentar la partida per al manteniment de centres escolars, i de 12.000 euros que destinava el govern del Partit Popular antigament, nosaltres hem passat a destinar 110.000 euros anuals. Però evidentment això no arriba per a assumir moltes de les deficiències que tenien escoles, com dic, ja molt antigues. Aleshores, este pla pues, és una injecció de diners molt necessària per als nostres pobles, per als nostres ajuntaments i, com dic, per a dignificar els centres escolars de tots els pobles de l'Horta Sud, en aquest cas, o del País Valencià. Capitán, mi capitán.